Els tortosins i tortosines són prudents i han preferit no treure's la mascareta en el primer dia que aquesta ha deixat de ser obligatòria a l'aire lliure. Al centre de la capital del Baix Ebre costava, a primera hora del matí d'aquest dissabte, veure algú a qui aquest element de protecció no li tapés la boca i el nas. Als més atrevits, però, els hi sobraven motius per a desfer-se. Libertat! Parecía que ya estoy libre y puedo volar. Sí, sí, no, esto es mucho, sí. Yo considero que es correcto, pero protegerse tenemos que continuar. Te da una sensación de más libertad de lo que eres antes, pero hay que tener mucha precaución. Si entramos a sitios cerrados hay que volverse a poner la mascarilla. Eso lo tengo yo muy claro. A l'altra cara de la moneda hi havia aquells més previnguts. Molts encara no havien rebut la pauta completa o es mostraven preocupats per la nova variant delta del coronavirus. En el meu cas, tinc només la primera dosi d'AstraZeneca i me falta la segona. Llavors ara està la nova variant, esta delta, no? Que és més contagiosa. Crec que el rotllo d'este llevar-se la mascareta ha sigut un tema més polític que real, no? Jo crec que això és un experiment i la veritat, quan hi és dintre, no volem ser. Així que espera. I penso que el 90% de la gent, per lo que es veu, és el que està fent. Mentrestant, comerços que disposen de taules a l'aire lliure no creuen que retirar les mascaretes pugui afectar les ganes que tinguin els clients de sortir al carrer i, com a conseqüència, d'asseure's a una terrassa a consumir. Jo crec que la gent sale igualmente, con mascarilla, sin mascarilla, pero bueno, es una medida muy esperada para todos y creo que se va a coger con muchas ganas, la verdad. En este aspecto, aquí en la terraza, creo que no va a afectar, más bien en la calle sí. Decideixi el que decideixi cadascú, però sortir al carrer sense aquest element de protecció ja no estarà sancionat després d'un any. No obstant, seguirà sent obligatori en espais tancats o en esdeveniments on no es pugui mantenir una distància de seguretat d'1,5 metres.